Nosaltres ho resumim d'una manera molt gràfica amb aquestes infografies, que són una mica el resum gràfic de tot el que és el nostre estudi, no? En primer lloc, d'on venen els turistes? Són aquestes dades que hem dit. Quines emissions emeten? Se rodona de la dreta. Com arriben els turistes? Segons el mode de transport i quins són els orígens de tots aquests turistes des del punt de vista de país. Quin percentatge actualment està arribant en tren? Foto fixa de sortida de la situació actual. Davant d'això, què és el que proposem? Diu aquí, 37 trens addicionals per sentit i dia. No, els trens no és el que proposem. Nosaltres el que proposem és crear els serveis necessaris per poder buscar aquests percentatges de turistes de cadascun d'aquests països de baix en què diem que és factible que vinguin aquí en tren. Per tant, si som capaços de captar un 30% de França, els números que hi ha a baix, necessitarem enfortir les relacions existents i necessitaríem un increment que calculem sobre l'ordre d'aquests 37 trens, 22 des de la península Ibèrica i 15 des dels altres llocs d'Europa. Per fer això, la primera cosa que hem de fer és recuperar les relacions que hem perdut en els darrers anys. Curiosament, en el moment en què Barcelona té connexió ferroviària amb Europa directa, amb ample internacional, coincideix en el moment en què tenim menys trens internacionals que mai. Que és evident que és una paradoxa que no té sentit. Per tant, la primera cosa és recuperar aquelles connexions que hem perdut en els últims anys. Teníem trens a Lió, teníem trens a Marsella, teníem trens a Tolosa, teníem trens a Zúrich, teníem trens a Milà i actualment no els tenim. I teníem trens a dins d'Espanya a lo que són les relacions que des de la perifèria que representa Barcelona són més llargues, doncs teníem els nocturns que anaven a Galícia o cap a Astúries, i en aquests moments són relacions que via ferroviària el temps de viatge no és el que cal. I a més, establir aquestes noves relacions. Aquestes noves relacions amb tren diürn i amb tren nocturn. El tren nocturn d'avui en dia no és el tren nocturn que potser els que tenim una certa edat havíem conegut. Afortunadament no té res a veure. Són trens ràpids, silenciosos, tens privacitat, són còmodes i vas de centre de ciutat a centre de ciutat amb una comoditat que s'acosta més a l'habitació d'hotel que no pas a un viatge en moviment. Algun cop en broma diem allò que un viatge en tren de nit dura una hora, mitja hora per adormir-se, mitja hora per despertar-se. Potser és una mica exagerat, però en tot cas té el seu públic i aquí discrepem absolutament de l'operador espanyol, que no veu aquest mercat com a interessant, quan a tota Europa s'estan desenvolupant aquestes relacions. Doncs bé, establir aquestes noves relacions tant en trens nocturns com en trens diürns. Perquè, el que comentava abans, tenim una sèrie de motius que empenyen cap a fer aquest canvi. Hi ha un tema que se'n parla poc, però que és la por a volar. Hi ha un 16% dels europeus que té por a volar i que si pot triar un altre sistema de transport ho farà. Bé, doncs ja en tenim aquesta part. El fenomen creixent de la vergonya de volar. Quan es fa una enquesta hi ha un 36% dels europeus que diuen no, si jo quan agafo l'avió em sap greu, perquè sé que estic fent unes emissions, vaig perquè no tinc altre remei, perquè no tinc alternativa. Per tant, aquí hi ha un 46% dels espanyols, un 36% dels europeus que si tenen alternativa prefereixen el tren. I quan preguntes la voluntat de canvi, et trobes que hi ha un tren, o sigui, si vas de menys a més, gent que et diu que no agafaria mai el tren n'hi ha només un 10%, que farien el canvi en una hora n'hi ha un 3%, però és que quan te'n vas a les franges superiors hi ha un 21% que està disposat a invertir en el viatge entre 3 i 5 hores, un 37% que està disposat a invertir 5 hores i fins i tot un 23% que està disposat a invertir 7 hores en el seu viatge en tren si això li resulta una alternativa a l'avió competitiu a igualtat de preus. Per tant, fixeu-vos que amb aquestes dades de temps de recorregut ens estem acostant molt a
el que és tot el nostre turisme domèstic, europeu. Amb 5-7 hores de viatge cobrim una bona part tot del sud i del centre d'Europa i tota la península ibèrica. Per tant, tot això és gent susceptible d'aquest canvi. A més, amb el fet de que si som capaços d'explicitar aquest Barcelona destinació zero emissions, és un element de competitivitat, és un element de convèncer de que venir a Barcelona és fer turisme amb responsabilitat ambiental. I aquí tenim aquests dos casos una mica contraposats. Que a Espanya no tenim en aquest moment trens nocturns, a Espanya només tenim dues relacions transfrontereres, també en tenim una per Portugal, marginal, entre Galícia i Oporto, però vull dir, molt poc utilitzada, i molt preocupats ferroviàriament pel mercat estrictament nacional, però molt poc preocupats per sortir fora. Nosaltres sempre donem la mateixa dada. Fins a Figueres arriben 17 trens en d'alta velocitat, de Perpinyà en surten 30 cada dia trens cap al nord, però entre Figueres i Perpinyà aquests 30 quilòmetres només n'hi circulen 2. No té cap relació amb la demanda que hi pugui haver aquí. Una mica aquest esquema que dèiem de si la gent està disposada a viatjar, almenys la gent és dir molt. Si un percentatge dels turistes que venen a Barcelona ens donen aquesta resposta, a quina gent li podríem oferir aquest servei de tren? Doncs bé, aquí hem fet unes isòcrones, uns temps de recorregut, és a dir, les línies no són proporcionals a la distància, sinó que són proporcionals als temps de viatge actuals, verds, i els que es podrien millorar, al revés, els verds els que es podrien millorar i els carbasses els que serien els actuals. Clar, fixeu-vos que ens situem que pràcticament totes aquestes ciutats, que no són poques, es situarien, i evidentment a les intermitges i altres que no les hem posat, es situarien en aquest radi d'acció que és susceptible de ser captat pel ferrocarril. I hem dit les emissions de cadascun dels sistemes, les avantatges d'estacions cèntriques, que tenim un 100% d'electricitat en el tren, que mantenim... L'avantatge també de dues avantatges més, que a més aquí no hi són, no? La primera, el fet de que les ciutats mitjanes estan connectades amb tren i mal connectades amb avió. Cosa que vol dir que alguna persona que tingui interès per visitar una destinació turística que no necessàriament tingui aeroport, ho té més fàcil amb el tren. I la segona, des del punt de vista d'un turista multidestí, aquell turista que fa 2 dies a Barcelona, 2 dies a París i 2 dies a Amsterdam o a Roma, el tren li facilita molt la vida. Perquè pràcticament de l'hotel pot anar directament a l'estació de tren sense haver de fer uns transfers que sovint consumeixen temps, però també moltes energies i molt cansament. Per tant, tenim aquestes avantatges afegides a la qüestió de les emissions. Que es puguin fer aquest canvi modal, tampoc no hem d'inventar grans coses. Tenim un munt d'experiències positives i és allò tan poc ibèric, però tan necessari de saber copiar bé a vegades. Per tant, des de les iniciatives que s'han fet des d'aquí, a casa nostra, de promocionar productes turístics amb el bitllet de tren inclòs, des de la iniciativa dels ferrocarrils austríacs de crear tota una xarxa de tren de nit que va molt més enllà de les seves fronteres i que actualment hi arriba a 6 ciutats i que s'estan plantejant arribar a Barcelona el més aviat en què la burocràcia els permeti, des de la companyia ferroviària sueca que ha posat trens nocturns que l'uneixen i ells estan en una situació molt més perifèrica que la nostra, des del govern alemany que ha prohibit els vols, és a dir, els vols que tenen alternativa ferroviària. Per tant, tenim un munt d'experiències, aquí n'hi ha algunes, n'hi ha d'altres, el fet que amb un viatger que arriba se li doni automàticament un passe per tal de desplaçar-se en els diferents punts d'interès que hi puguin haver, encara que no siguin estrictament urbans. Si una persona té interès en anar a Montserrat, en anar al Museu de Figueres o on sigui, doncs que això per ell sigui terriblement senzill trobar-se amb l'oferta de transport públic. Per tant, d'experiències n'hi ha moltes i és d'aquí que nosaltres considerem
que ens hem d'inspirar per fer les nostres. I em sembla que és l'última, si no... Sí. I d'alguna forma, fulls de ruta clars, especificar tot el que són els avantatges del plantejament de Barcelona destinació zero emissions, millorar la informació i, al mateix temps, modificar de manera molt clara el que són la venda dels bitllets internacionals. Aquí tenim una autèntica barrera d'entrada. Els bitllets internacionals no són fàcils d'adquirir, no és una oferta flexible, no hi ha ofertes, per tant, d'alguna forma, ha de ser tan fàcil comprar un Milà a Barcelona amb avió, com amb bitllet d'avió, com amb bitllet de tren. I això avui per avui encara estem molt lluny. Anar desenvolupant una nova cultura del turisme. Realçar la comoditat, el fet de que durant el viatge estendràs l'internet, la proximitat que et deixa als nuclis urbans, etc. I al mateix temps, encara que he començat explicant que el 95% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle es fan en l'anada o a la vinguda, la percepció quan s'està a la ciutat ha de ser que és una ciutat activa en la lluita contra el canvi climàtic. No estic dient que no ho sigui, estic dient que el visitant ha de tenir la percepció. Doncs, per exemple, les flotes han d'estar descarbonitzades, els taxis, els vehicles de repartiment i iniciatives tan absolutament positives com les de labelització, com les de tipificació dels apartaments turístics o dels hotels, és una cosa que pensem que ajuda en aquesta percepció de que som una ciutat que promou un turisme que és sensible amb el tema de la disminució de l'impacte climàtic.